que quan tenen un stop s'han d'aturar i deixar passar els altres, perquè tenen preferència. Per tant, el que volen des de sobirania per les illes és tenir preferència. Sobirania és tenir preferència a l'hora de decidir tot allò que ens pertoca, com a poble. Poder decidir amb què invertim tot allò que generam, quines polítiques hem d'aplicar, què hem de fer, quins són els interessos de les Illes Balears. No que hi hagi uns homes dins d'un despatx de Madrid que diguin com han de funcionar les Illes Balears. I que tinguem un govern balear, sigui del color polític que sigui, millor un que un altre, però això ja ho discutirem, que no poden aplicar les polítiques que duen en el programa, perquè no tenen aquells. Per tant, si no tenim aquells, si no podem decidir com gestionam tot allò que és nostre, serà impossible que puguem tenir un poble així com toca i que puguem llaurar el futur així com volem. Fa massa estona que Espanya és la gelada que mata les nostres patates. I començam a acabar seny. Mai millor dit que enguany. Per tant, és ben hora que vigilen de bon mos venen les gelades i procurem que l'hora d'anar a treure les patates senyada sigui bona, perquè si no està ben fet de tots. Per tant, venim amb ganes d'il·lusió nervós a que entre tots puguem fer un poble millor del que tenim. I només el podrem fer millor del que tenim si decidim quin poble volem. I per decidir-ho hem de traslladar la vostra veu, no la d'en Pep de Luís i la meva, no, la vostra veu en el Congrés dels Diputats de Madrid. És l'única manera i és la via més vàlida perquè d'una vegada per totes les Illes Balears pintem qualque cosa a dins d'aquesta Espanya ingovernable.